Atenció! Alerta! Això és un avís a la població d'estudiants! Esteu a punt de prendre el grup més tòxic i verinós de la taula periòdica, el grup 15! Hi ha diversos elements químics de la taula periòdica que són verinosos, però el grup 15, format per 5 elements, 3 més de la meitat, són tòxics. Sabies que la dosi oral letal del fòsfor és de vora 1 mil·ligram per quilo? Que l'arsènic és el verí més utilitzat per cometre assassinats? O que amb uns 100 mil·ligrams d'antimoni una persona pot dinyar-la? Eh? Ei, però no ens esverem. En realitat, l'element més important del grup 15 és el nitrogen. I, de fet, la família d'aquests elements porta el seu nom. El nitrogen, igual que els altres 4 elements d'aquest grup, té 5 electrons en els orbitals del seu nivell d'energia més alt. El nitrogen és un no metall. A temperatura ambient és un gas incolor i és el component principal de l'aire. És essencial per a totes les formes de vida conegudes. Ui, que és mono, quina coseta! I es troba en compostos orgànics com les proteïnes. El següent element de la columna 15, el fòsfor, també és un no metall. S'utilitza per fabricar llumins i també detergents. L'arsènic és un semimetall i de contrastos. És extremament tòxic, com ja hem dit, i a la vegada, en quantitats molt petites, és un element essencial per a la vida. I és que, com va dir el gran Paracels, la dosi fa el verí. A continuació ve un altre semimetall, l'element amb el nom més demoníac, l'antimoni! I amb un símbol que no s'assembla gens al seu nom, Sb. El seu símbol ve de stibium, com antigament s'anomenava l'antimoni, i que en llatí vol dir sorra grisa brillant, tot morrato. I l'últim element del grup és un metall que potser no havia sentit anomenar fins ara, però que es coneix des de l'antiguitat. De fet, el bismut va ser un dels primers metalls descoberts pels éssers humans, però durant molt de temps es va confondre amb altres metalls com el plom, l'estany o el zinc. Mira que ens hi fixem poc, a vegades. Eh? Eh? I ara que hem vist tots els elements de la família del nitrogen, els hi posem una mica de ritme. Ai, mami, mami! Ai, papi, papi! Au, vinga, va, som-hi, gent! Quin és el primer element? El nitrogen, ogen, ogen. El nitrogen, ogen, ogen. Ja saps quin és el següent? Aquell que la flama t'encén. El fosfur, osfur, osfur. El fosfur, osfur, osfur. I ara arriba el més polèmic. Ja coneixes bé l'arsènic? Arsènic, keni, keni, arsènic, keni, keni. Aquest no crec que et soni, és difícil com el dimoni. Antimoni, moni, moni, antimoni, moni, moni. I ara necessites ajut? Té un nom ben comut. El bismut, ut, ut, el bismut, ut, ut. Fins aquí has arribat, tampoc t'has cansat. Tens els 5 elements, tornem-hi, que no costa gens. El nitrogen, nogen, nogen. El fòsfor, osfor, osfor. L'arsènic, keni, keni. Antimoni, moni, moni. I el bismut, ut! El nitrogen, nogen, nogen. El fòsfor, osfor, osfor. Arsènic, keni, keni. Antimoni, moni, moni. I el bismut, ut! Ara que ja saps quins són els elements del grup 15, sabries dir quin és el símbol de cadascun? Tens 10 segons per fer les parelles. Ciao, T!